Voler perdre molts quilos abans de l'estiu pot ser exactament el que et fa abandonar. Aquesta sèrie és per entendre per què baixar ràpid no sempre és baixar millor. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu estiu per rebre la guia Baixa de pes però fes-ho bé. Moltes dones passen del ara sí a cansar-se en poques setmanes perquè intenten fer massa ràpid. Quan deixes de menjar suficient, elimines grups sencers o intentes perdre diversos quilos cada setmana, el cos i el cap sovint entren en guerra. Al principi sembla control, després arriben cansament, obsessió pel menjar o aquella sensació de no puc aguantar així. L'Organització Mundial de la Salut recomana una pèrdua progressiva i sostenible, no extrema, de pes. No necessites perdre més ràpid, necessites aguantar més temps. I no, abandonar dietes impossibles no et converteix en una persona sense força de voluntat. El primer pas és construir una estructura que puguis sostenir tots els dies. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu estiu per rebre la guia Baixa de pes però fes-ho bé.